Per a un Nadal més proper que mai, gaudim com infants. Ho tenim tot preparat. El patge i el magatzem reial, el cap d'any infantil i la tradicional cavalcada. Vols saber què fer aquest Nadal? Consulta totes les activitats a nadal.tarragona.cat o a l'app TGN Agenda. L'Ajuntament de Tarragona et desitja unes bones festes. Y caballar.